abans, no? I en aquesta Amèrica Llatina que permanentment, no?, tragina entre, no?, amb el pèndol, no?, sí, en una cosa i la contrària. En aquest sentit, hi ha un govern de coalició que avui s'estrenarà a Espanya, que venia dient perquè no governi l'extrema dreta, va ser un dels principals arguments. És una bona notícia aquest govern del PSOE i Sumar a Espanya? Pues no ho sé, suposo que hi ha moltes perspectives. Depèn, jo crec que és des d'on ho mires i des de quan ho mires. Si ho mirem des del 23 de juliol, a les 8 del vespre, quan 180 enquestes deien que guanyaria PP i Vox, jo crec que en aquest context, on la desdemocratització global és això, passa tot arreu, home, doncs, òbviament, és una bona notícia. Jo celebro que l'ultradreta no governi ni aquí ni enlloc. Vist des d'on? Des de Catalunya. Home, aquella nit es va obrir, jo crec que estem en un canvi de cicle, sens dubte. La investidura de la setmana passada ha canviat els darrers 6 anys, que eren de bloqueig, que eren de confrontació, que eren de repressió, i és un punt de partida, no és un punt d'arribada. Jo crec que comença una legislatura molt complicada, perquè més a diferència, tot i que Pedro Sánchez ja és president del govern, ja ho era des del 2018, amb els vots de l'independentisme català i basc. No? Però d'una forma molt discontínua, aquests 5 anys. I ara la legislatura és que necessitarà tota l'estona i permanentment els 179 vots. I això entra en una arquitectura, però jo crec que sí. Jo crec que en perspectiva, sens dubte, crec que la negociació política, o el que s'ha obert aquesta investidura, que és resoldre un conflicte secular i provar de trobar una sortida democràtica, que no serà ni curt ni fàcil, és important. I, de fet, com s'ha desplaçat tot també cap a, anem a dir-ho així metafòricament, cap a les portes de Ferraz, no?, amb tota l'altra dreta, de tota, no?, de tota condició, sí, ideologia, ultracatòlics, neonazis, etc., doncs estan fent aquestes crides que, en fi, que també glaçant la sang, dit en un dia com avui, que és un 20N, que és quan va morir Lev Tolstoi. Sí. Ara posem la lupa en el conflicte territorial català. Però clar, aquest cap de setmana l'hem vist a Via Laietana demanant, escolti'm, això ha de ser un espai de memòria democràtica. També era una reivindicació històrica d'Esquerra, de Junts per Catalunya. Lamenta que no s'hagi colat aquesta demanda en les negociacions? O sigui, com a ciutadà de peu, tenia la convicció de que entraria, no? Perquè és una cosa que, a més, ja no és una demanda, ja no és un imperatiu de la memòria, que ho és, sinó que l'Ajuntament de Barcelona ho va aprovar al seu ple, el Parlament de Catalunya ho va aprovar al seu ple i el Congreso de los Diputados ho va aprovar l'any 2017. I també serveix, no?, de com es compleixen els acords, no? I per tant, jo crec que entraria, crec que si no entres ara ho lamento moltíssim, perquè, en fi, perquè el dèficit exigir memòria i exigir justícia, confiem ahir 11 entitats, Òmnium Cultural, la Fundació Cipriano García, la Comissions Obreres, el Centre Iridia, l'Ateneu Memòria Popular, és un imperatiu que també parla del moment que vivim quan veiem aquests carrers plens d'ultradreta, el que no s'ha fet, no? El fet i no fet sempre passa a facturar. Jo esperaria que aquests, i a més, en la primera fase de la legislatura, perquè fins i tot en l'esperit de la darrera llei de memòria democràtica, que es va aprovar fa un any, que no és tan profunda com alguns voldríem, en l'esperit allò ja és un centre. És mantenir obert com a centre policial el que és un museu dels horrors, el que és un pou sense fons del dolor, i no restablir i no rehabilitar les Tomases Cuevas, els Miguel Núñez, els Jordis Carbonells, els germans Ferrandiz, no? I escoltar ahir persones que han estat 32 dies torturats, no?, en aquella comissaria, em sembla que en polítiques públiques democràtiques, no?, anem encara molt, molt, molt enrere. Hi ha coses que han passat que també expressen quin moment polític vivim complicat. El faristol que estava davant de Via Laietana, a 10 metres de la porta, ha estat vandalitzat 6 cops en els darrers 6 anys i no hi ha hagut ni un sol detingut. I no cal dir que Via Laietana té, jo sempre les conto, ahir les comptava, 7 càmeres d'alta tecnologia. No? Hòstia, molt controlat, això. No, perquè dius, com és possible que no trobin ningú, no?, i cap responsable, i encara avui hi ha les plaques que posen veritat, memòria, justícia, reparació, sí, que ja estan posades, ja la Itània ja està reformada, i encara no les han aixecat, tenen uns plàstics a sobre, no? Aleshores, és hora d'exigir-ho, jo crec que sí, i a més crec que ens ho... És veritat que alguna vegada, en aquests darrers 6 anys tan convulsos, perquè han passat moltes coses, algun responsable de Moncloa, anem a dir-ho així, deia que el que havia obturat aquesta sessió, no?, i aquest retorn a la ciutat era el conflicte d'octubre del 17 i que, per tant, havia esdevingut com una pica de l'estat allà, no?, i havia significat tot el que va significar
octubre del 17 i que un orgull, anem a dir-ho així, del nacionalisme espanyol doncs impedia aquesta sessió. Però sí, és un imperatiu. Jo estic convençut que ho aconseguirem. Si em dius quan i com, encara no en tinc ni idea. De fet, això va arribar a estar pactat entre Esquerra Republicana, el PSOE, el que passa és que no s'ha aplicat. El que sí que s'ha pactat i sembla que sí que tira endavant és aquesta amnistia. Què és? Una fase més del procés? Certifica una defunció? És un retorn a la casella de sortida? Ahir a la manifestació un ciutadà em va dir tornem a estar a zero. I vaig dir, bueno, depèn com tu miris, perquè si comptes menys, que estàvem a menys 1.432, no? Doncs en aquest cas hem pujat. No, jo crec que, tot i que dins del catalanisme, o en aquest país en general, passant tot amb el futbol i la política, no sabem, és com si no sabéssim assumir les petites victòries o les grans victòries. El 9 de juliol, quan va començar la campanya electoral, l'amnistia era un hipotètic impossible, saps? És impossible, sí. Fins que deixa de ser-ho, moltíssima gent ens hem mobilitzat els darrers 6 anys perquè entenem que un conflicte polític, resoldre les conseqüències doloroses del conflicte, era una solució que, si no, no podíem reprendre solucions democràtiques, i jo, sens dubte, jo, tot i que queda molt camí, vull dir, ara només és una proposta de llei que encara té molts serveis que s'han de tractar, alguns complicats, jo crec que és una enorme notícia pel país, i jo sóc dels que, sense eufòria i sense desesperació, la celebro per aquestes 1.432 persones que, des de la perspectiva d'Òmnium Cultural, que són les que haurien d'entrar. No? Entenc, però, les crítiques d'una part de l'independentisme, entre els quals la CUP, l'ANC, que diu, home, una amnistia sense vincular-ho a l'autodeterminació és una derrota. Ho entendria si fos així. Si només fos una amnistia... Però fins on jo sé, els acords impliquen, anem a dir-ho així, un marc, que és amnistia per investidura, autodeterminació per legislatura, anem a dir-ho així, no? I per tant inclou una mesa de negociació amb mediació internacional, que no és poc, recordem l'últim mediador, facilitador, com va acabar, no? I puc entendre les crítiques. Després de les crítiques s'aprèn més dels afalacs, però crec que estem en un moment en què... És igual quan en el 2019 les protestes deien si tant tolc, no? I es va aconseguir aquella primera mesa. Diu, no, no és això. Diu, bueno, és el que estàvem demanant, no? Aleshores, no, jo crec que estem en una nova fase, sens dubte, que la ressaca del cicle ha sigut llarguíssima, i espai per a tot, per a les crítiques, per una banda i per una altra, però és que crec que està directament vinculat, no?, a una... com va quedar demostrat a la investidura, aquesta resolució del conflicte polític, que, òbviament, no resoldràs un conflicte polític amb una negociació in extremis d'investidura. No? Clar, jo pensava, Junts per Catalunya, perquè ara deia nova fase, ha canviat d'estratègia? La maroteca, a tots, ens enxampa, anem a dir-ho així. És a dir, de la mateixa manera que Junts deia que mai pactarien amb el PSOE, i de la mateixa que el PSOE deia que l'amnistia era impossible. No? Sí. Ostres, això és així, però jo celebro precisament que aquesta guerra de posicions i de trinxeres no? s'hagi dissolt, per dir-ho així. És una bona notícia. Qualsevol persona avançada a la mediació i la resolució de conflictes sap, no?, que en qualsevol conflicte, que els arguments... Sí que ha canviat, òbviament. Estava en una estratègia de la confrontació intel·ligent, i ara han entrat per una via, jo crec que arriscada, però intel·ligent, i que val la pena. O sigui, jo no sé com acabarà, però crec que intentar-ho val la pena, sens dubte, que l'oportunitat que s'obre d'intentar resoldre el conflicte, tot i les dificultats, perquè també hem de parlar que a les portes d'un nou govern a l'estat espanyol, i com s'ha demostrat, una cosa és el govern i una altra cosa és l'estat, i tot l'aparell de l'estat ha sortit en tromba, no?, contra... Bueno, perquè explica també aquest conflicte secular, no? El Sánchez Cuenca ho explicava molt bé l'altre dia a La Vanguardia, i deia, és l'orgull ferit del nacionalisme espanyol, no?, que encara es construeix com a nació fallida contra els altres, no?, i és incapaç d'assumir. Si són ells els que diuen que no formem part d'aquest país, que el país és una propietat privada, és una finca, i bueno, pues que ens deixin marxar i ja està, i es quedaran més tranquils ells i nosaltres, i serem bons veïns. No? Però sí, jo penso que sí que ha canviat, però sens dubte, clar que ha canviat. I li dol veure els policies de l'1 d'octubre dins aquesta amnistia, o és un mal menor? L'amnistia del... És curiós perquè... Els que sempre hem denunciat, com a Amnistia Internacional, que la llei de l'amnistia del 77 va ser una llei de punt i final, i una llei que, no, que... ara ha canviat moltes coses, però clar, la violència policial en molts supòsits està considerada com inamnistiable perquè són delictes de, no, de lesa humanitat.
Aleshores, és un enorme debat des de la posició que nosaltres defensem d'Òmnium, és que aquells que han vulnerat els drets humans no haurien d'estar, no? No haurien d'estar dins de l'amnistia. Però a mi sí que em dol. Al final sí que hi ha exclusions, com el cas de Roger Espanyol, però, en fi, la negociació sempre és això, no? L'art d'apretar i l'art de cedir, que a vegades... Però no, nosaltres creiem que no haurien d'entrar. Sobretot perquè si jo et dic que hem d'amnistiar de la part independentista, per dir-ho així, et puc dir, doncs, 900 causes administratives i econòmiques, no? 400 causes penals, 505... Mm. Però és dir, quin policia hem d'amnistiar si no hi ha ni un sol condemnat? I jo sempre dic, equilibrar-ho zero... Pendent de judici, no? Pendent de judici n'hi ha pràcticament un centenar, no? Això és veritat, però dic, en condemnes fermes, a diferència de l'independentisme, i dic, clar, és que aquells policies els van premiar. És a dir, el senyor Trapote, el senyor Gozal, el senyor Pérez de los Cobos, van ser ascendits. Tornar a un punt zero és que aquests senyors els hi treguin també els premis. O sigui, que ens treguin el càstig a nosaltres i que li treguin els premis als qui van premiar per una violència policial insuportable. Em deia, serà llarga la negociació, però és bo que es negociï. Fa poques setmanes la CUP presentava una proposta al Parlament que deia tornem a intentar un referèndum unilateral aquí a Catalunya. Sí. Tant Junts com Esquerra van dir, escolta, això ara no toca. Vostè com ho veu? Jo ho vaig veure amb mal de caps. Sí? Sí, sí, perquè no... És a dir, m'estimo molt la CUP, estan en preprocés Garbí, però no sé si... Al primer moment em va semblar una mica extemporani, saps? Com de marcar posició, després de, també d'una de les notícies d'aquests 6 anys, que no ens hem d'oblidar, l'independentisme té la major força negociadora que ha tingut mai en aquests darrers 6 anys, sí. Amb els pitjors resultats electorals, és a dir, perdent 1 milió de vots respecte a l'1 d'octubre. No? Correcte. Això també ho hem d'assumir, però crec que, a més, en aquest debat, a vegades, tan binari, tan maniqueu, de unilateral, no, o sigui, si tu optes per la via negociada... La deixes aparcada, no? Vull dir, jo no renuncio mai a la unilateralitat. És a dir, en paral·lel no es jo poden... Jo crec que la unilateralitat és dialèctica, és a dir, si et donen una pista d'aterratge democràtica, aterrema molt de gust. Si te la tanquen totes, no tens una altra via, per tant. Però si estàs amb aquesta via, o com un acte de reafirmació, o com tothom, no? Que ara tothom quan entrevista a Junts diu... Però renuncieu a la unilateralitat? Bueno, depèn quan, com i on, no? I crec que això, que no... Que crec que no calia, però, en fi, és que a més no renuncia. Vull dir, ja veurem, ara, si estàs fent una cosa, no pots fer la contrària, de la mateixa forma que és com si diguéssim als altres renuncieu a reprimir un procés, no? Popular, participat d'independència d'aquí 5 anys, doncs et diran, bueno, depèn, saps? Si transgrediu sí, si transgrediu no. Però, en fi, i en part entenc molt la CUP, clar, per suposat, vull dir que també comparteixo els dubtes, crec que també d'aquesta llarga ressaca dolorosa en molts sentits, perquè, clar, és que quan parlem d'amnisties també estem parlant de coses que han passat en aquest país que són una vergonya. Pues, Tamara Carrasco la van acusar 5 vegades de terrorisme i ha acabat absolta, i ens oblidem que Jordi Cuixart ha estat pràcticament 4 anys, Jordi Cuixart, i tots els presos i preses, o la Carme Forcadell, una presidenta del Parlament, han estat a la presó gairebé 4 anys, i que encara tenim avui un president a l'exili al qual li demanen 12 anys i pujant l'aposta d'aquest deep state o d'aquesta esnaritat incrustada en l'aparell judicial, ara l'ha convertit en terrorista amb la causa de Tsunami, no? I jo em vaig trobar dilluns passat enmig del debat d'investidura com una persona que forma part de la meva vida com a periodista, que és el Jesús Rodríguez de la Directa, de la nit al dia la persona més honesta, més pacífica i més íntegra que conec, està acusada de terrorisme, no? Per tant, una batalla llarga, i en tota negociació els nervis de ferro són importants i la calma és molt, molt important. Aleshores, en fi, però puc entendre, també, òbviament, les propostes de la CUP. I en aquest sentit que em deia, diu, hem perdut 1 milió de vots, l'independentisme. Mm. Per què? Què està passant? Bueno, jo crec que jo tinc l'opinió viscuda, per més que l'opinió, com ho he viscut, jo crec que fins al 19, les maltemsades i els cops que rep aquest país, que ens situen en una excepció antidemocràtica europea perllongada amb el temps, no? Bueno, clar, és que els darrers 4 presidents del país han estat represaliats. 2 meses del Parlament han estat processades. L'última, que està absolta,
perquè volia parlar de monarquia i autodeterminació. És a dir, on queda, no? El Parlament i el parlamentarisme, fins, òbviament, als 4.800 represaliats, fins al 19, jo crec que resisteix malgrat tot i s'aguanta molt bé. Fins i tot es tornen a guanyar les eleccions, no? Amb una majoria després inèdita al 21, amb un 52%, però també baixant molt el vot. Però jo crec que a partir del 19, el que és insostenible i explica és la confrontació permanent en el si de l'independentisme i especialment entre dos partits. I hi ha gent que s'ha cansat d'això, no? De la falta d'unitat en un país. La unitat es fa entre diferents, si no, no és unitat, és homogeneïtat, no? Aleshores, la pluralitat que té aquest país, acceptar-la, gaudir-la fins i tot i projectar-la, doncs això ha fet molt, molt de mal i ha generat una guerra de trinxeres interna que, per dir-ho en termes molt gràfics, Pedro Sánchez es fumava un puro, perquè ja no calia que fes res, perquè ja s'estaven esbarallant entre ells, no? I això hi ha molta gent que no ho entén, i segurament aquí entra també la reflexió que va fer Cuixart en el seu moment quan va plegar d'Òmnium, que deia que els lideratges del 17, no?, igual havien de fer un pas al costat. Renovar-se, actualitzar el projecte. Clar, és com ho miris, vull dir, Pedro Sánchez, president del Regne d'Espanya, que no és qualsevol estat de la Unió Europea, acaba d'acceptar una amnistia i acaba de dir que obre una mesa de negociació per resoldre un conflicte polític des de posicions completament diferents. Tots sabem que la posició del PSOE-PSC serà, no? 2006 reloaded, un estatut no? sense retallar, que és una anomalia també democràtica, perquè el van votar primer i després el van retallar, i això és carregar-se el marc legal del 78, I la majoria del país sortia a l'últim CEO que continua pensant que, no, que la sortida és un referèndum, una consulta d'autodeterminació que ens permeti decidir lliurement el nostre futur, que no és cap extravagància, no? Una sortida escocesa, una sortida canadenca. Sembla difícil, amb el govern del PSOE, veient el desgast que ha tingut l'amnistia, la resposta interna, els carrers, el que dèiem, l'extrema dreta, hi ha algun punt mig possible? Mira, l'altre dia pensava dient, el 17, aquí hi havia un 80% més o menys contra la repressió, contra els empresonaments, no? I a Madrid hi havia un 80% a favor del 155, més o menys. I ara és com si allò del Catalunya se parte, Catalunya se rompe, sí, ara s'ha traslladat allà, no? O sigui, són aquests moments inversos en què resulta que ara aquí hi ha una hipotètica amnistia, fins i tot amb la mirada crítica de la CUP, que val molt la pena tenir-la en compte, el 85% dels diputats i diputades de Catalunya estaran a favor de l'amnistia. Que fa temps que no veiem això al Parlament en un tema de tanta transcendència política. A Madrid, si no m'equip, em falla la memòria, és un 50,8% dels diputats a favor i un 49,8% I això, quan parles de resolució del conflicte, també afecta. Amb 179 diputats no tens majoria per fer reformes constitucionals, o sigui, i crec que anem a... Clar, per això les dretes, les múltiples, no només la política, la judicial, la policial, la militar, surten en tromba perquè tenen minoria de bloqueig. Clar, aquí està el tema. Llavors dius, bueno, podran negociar, però segurament negociaran més autogovern, un millor finançament, alguna competència més... Però sembla difícil que aquests 4 anys, allò que diu Junts, de negociació històrica, sembla difícil que això es pugui materialitzar i aterrar-ho amb un acord realment factible i que se sotmeti a referèndum, no? I, no ho sé. Jo esperaria que sí ser en altres conflictes que ha passat, això, el que deia Mandela, no? Que és impossible fins que deixa de ser-ho, que és molt aplicable a l'amnistia, que també crec que tindrà un recorregut molt llarg. Aquesta amnistia, l'aplicació material pràctica, no? Cas per cas, crec que no arribarà fins d'aquí un any i mig, 2 anys, sent molt optimista. Per què? Perquè tots els jutges també, recursos d'inconstitucionalitat, o sigui, Europa. Ells també continuaran, no?, per intentar això. Però jo crec que sí, perquè crec que a més és la... Hi ha un llibre molt bonic d'un filòsof madrileny que es diu, el llibre es diu Espanya, de Santiago Albarrico, que diu no hi ha res que divideixi més que la unitat d'Espanya. No? I en el fons l'únic que ens uneix és el gol d'Iniesta al Mundial i la guerra contra la independència contra les tropes napoleòniques. No? I res més, perquè és una construcció nacional permanentment fallida que s'ha fet contra els altres. El cap de setmana que també Bildu omplia, no?, els carrers de Bilbao, també per recordar un altre 20N, que és l'assassinat de Santi Brouard i Josu Muguruza, en altres èpoques de conflicte descarnat al País Basc, deia estem tocant el nervi del règim, que és la unitat d'Espanya, no? I fins i tot... I la unitat d'Espanya, jo sempre he dit que per mi no és un principi democràtic.
és un principi nacional. Jo sóc bastant antinacionalista, sempre ho he sigut, no? Com a mínim del nacionalisme de gran imperi. Però és molt difícil i tindrà moltes resistències. I hauríem d'anar a Colòmbia, per exemple, i saber que es va sotmetre al referèndum un procés de pau i es va perdre, no? I, per tant, és complicat, perquè si un personatge com Ortega y Gasset, que va escriure l'Espanya invertebrada, va dir que l'única solució era la conllevància, no? Bueno, pues hi ha molts tipus de conllevàncies, però jo crec que el model territorial i la qüestió nacional i la qüestió de la plurinacionalitat, que no és només una qüestió de redistribució de poder, com apuntaves, també, sinó també és una qüestió, jo crec que fonamental, de reconeixement. És a dir, si no ets capaç de reconèixer els altres, no? Pues Juan Manuel de Prada, que és un gran conservador, columnista a la premsa conservadora... Poc sospitós, va dir, Catalunya és una nació com una catedral. Per ser justos, a Rangler de seguida deia, això no li confereix el dret a la independència automàticament, però és una nació com una catedral. I si no, ja veurem els resultats. Doncs passa el que passa, no? Que a la societat basca i la catalana han sigut fonamentals en la victòria de Pedro Sánchez. Sí. Però sí, fonamentals, sí, el que ha portat l'únic espai, País Basc, com a excepcionalitat, jo diria que hauria de ser normalitat. Clar, Vox té un regidor a País Basc i Navarra, tot el País Basc. Catalunya fins no fa gaire semblava l'excepció, també. Semblava l'excepció, tenia 3 a Salt, i ara en té 136, menys, 124, 136, si comptem l'extrema dreta catalana, que també hi és. Difícil, sí, però no impossible. I, òbviament, jo crec que quan tu vas a un camp, no? Ara que ha canviat el taulell, analitzar el taulell, ja clar, tens tot el búnquer del règim, no? Allò, apuntant amb canons metafísics i físics qualsevol possibilitat de fer que els altres som uns estrangers, no? O sigui, el BNG, Bildu, el PNB no poden participar mai de la governança de l'estat espanyol, però jo crec que el conflicte al final és reconèixer, no? Això, pues, la raó democràtica de la llibertat política catalana. Jo crec que és un dret com una casa de pagès, no? Fa una estona em citava el Jordi Cuixart, deia, s'han de renovar lideratges, i fa unes setmanes, jo crec que ja fa uns mesos, el Xavier Pellicer de la CUP passava per aquests micròfons i feia aquesta reflexió. David Fernández, que va ser una de les grans figures de la CUP, hauria de tornar a la primera línia com a actiu? Això seria bo, o és un debat que queda al marge del que esteu ara mateix posant sobre la taula? Nosaltres el que creiem i el que ens sembla essencial és que totes aquelles persones que en algun moment han estat a la CUP, han format part del projecte d'Unitat Popular, en aquest procés se sentin interpel·lades i han tornat a participar, no? Amb quins rols i amb quines posicions amb les que facin falta a l'organització. Es veu tornar a la primera línia política? Bueno, no. La resposta és no, perquè ara m'haig d'explicar. La resposta categòrica és no. No tinc en cap previsió. I, clar, després et canvio una mica. Clar, la percepció meva és que la primera línia política sempre és al carrer. I, per tant, jo no he marxat mai de la política, ni m'he desactivat. Des que vaig sortir he continuat fent milers de coses. Ara Palestina, demà ja veurem, no? Però no. Jo, quan vaig sortir al Parlament, vaig dir, me'n torno primera línia de la política, no? Però la política institucional com a tal, crec que no, que... A l'època va estar molt bé, ho reivindico molt, ho agraeixo moltíssim, la confiança de la CUP. Entenc que l'estimat Xavier Pellicer també, no?, quan diu això, i que jo ja he fet reunions, el procés Garbí, vull dir, ja he fet un parell de reunions, i ho segueixo amb molt d'interès i amb molta necessitat. Crec que un projecte independentista, d'esquerra nítida, ecologista, feminista, antimilitarista, antiracista, com és el de la CUP, és imprescindible. Crec que toca els vèrtexs dels reptes enormes que tenim al segle XXI. L'han intentat convèncer, però? Allò de pensa, tu... No, jo crec que l'última proposta, consulta, va ser les autonòmiques del XXI, però com a sondeig, allò que es fa prèviament, a mi i a l'Anna. Si anàvem junts. L'Anna Gabriel. Sí, i vam fer una consideració també des d'una cultura política zapatista, que sempre ho diem, no? Que ja havíem passat, no? Vull dir que ja està, que, a més, si diem que calen nous lideratges, no? Doncs cal molta gent jove, molt potent, com s'està veient aquests dies també amb el procés Garbí, no? I jo crec que el que hem de fer, els que hem estat, és acompanyar ni davant ni darrere, no? al costat. Hi ha un llibre molt bonic de Larry de Luca, un conte, que diu, a partir dels 50, i nosaltres, l'Anna i jo, estem arribant ja al cinquè pis, ens queden un parell d'anys, el millor que pots fer és acompanyar els que venen, saps? Amb humilitat, amb discreció,
i amb silenci, i ja està. I l'únic que m'ho vaig plantejar en el seu moment va ser en els pitjors moments del punt àlgid de la repressió, que encara continua, contra aquest país, de dir, bueno, si tot es posa molt, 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 molt malament, com pla B, no? Com suplents, per si... Bueno, recordeu que molta gent ha parlat d'il·legalitzar partits independentistes, etc. Però en la reserva, com aquests militars salvatges que hi ha. Doncs David Fernández, exlíder de la CUP al Parlament, que vagi bé a la reserva, al carrer i en aquest procés d'acompanyament als teus companys. Moltes gràcies. Mil gràcies per seguir. A tu. Ara són les 9:09 del matí, repassem titulars de...